Fa més d'un any valoràvem l'urgent per sobre del realment important. I aleshores, tot va canviar. Ens vam adonar que el que és veritablement inajornable és el que vivim en aquest precís moment. Ara en sabem més que fa uns mesos i hem redescobert el que ens uneix als altres, els que tenim més a prop, i després de viure tan cap endins, hem après la importància de protegir el que ens envolta. Respectem molt més el que hi ha a fora i coneixem el que ens empeny a seguir endavant. És una oportunitat de buscar l'equilibri, de recompondre les nostres prioritats per millorar el present i garantir el futur. Seguim construint junts moments que realment ens importen. Moments en què l'aigua sempre ens acompanya.